Ulisses, jo, Penèlope, muller tua, tramet a tu, tardant, aquesta lletra. Prec-te que no em reescribes res, mas que vingues personalment a mi. Certes, Troia, odiosa a les dones gregues, és desgastada, i apenas Príam, rei de Troia, no és estat de tan gran proesa, ni tota Troia. Volguera que quan aquell adúlter Paris, anant Grècia amb lo seu navili, fos ofegat en les aigües tempestuoses, car si ho fos, no haguera jagut freda en un llit desert, ni desemparada de tu, m'acomplanyera dels dies qui se'n van llous, ni la tela penjable, la Sara, les mans vídues, a mi volent enganyar la nuig de la nit llonga. Ja més no fos que jo no hagués paó que los perills que jo imaginava que tu s'oferisses fossin pus greus que aquells que tu vertaderament s'oferíes. Car certes, amor és cosa que compleix la persona d'ansiosa paó. Jo imaginava que los cruels troians irien contra tu, i tota hora que em recordava del nom d'Hèctor era temorosa. Mas lo Déu just haver proveït a la mia casta amor, car Troia és cremada, lo meu marit està en sa i salut. Los grecs prínceps se'n són tornats. Los altars fumen per los sacrificis, i la presa de Troia és posada danant los déus de la nostra terra. Les dones porten graciosos dons per los seus marits saus, i aquells raconten com los fats dels troians són estats vençuts per los fats dels grecs. Meravellen-se los vells justos i les donzelles temoroses. La muller escolta diligentment lo marit racontant les batalles, i alguns dels grecs, en la taula posada, mostraven les feres batalles i en pintaven amb un poc de vi tota la ciutat de Troia, i pintaven com decorre per una part un flum que ha nom Simoent, i de l'altra part era la terra Sigea, en la qual era l'alt palau del rei Príam. I com de la una part Aquil·les tenia les sues tendes, i Ulisses de l'altra, i Hèctor, fort i alegre, espaordí los cavalls d'Aquil·les aquí tramesos per a beurar. Mas a mi, què m'aprofita si Troia és enderrocada per los vostres braços? I què m'aprofita si allò és ara sol de terra qui fou palau del rei Príam i mur primerament? Si estic tal qual estava durant Troia i mon marit és absent de mi, remoguda tota fi de retornar. Los murs de Troia, enderrocats són en profit dels altres i a damnatge de mi sol estant, los quals, lo vencedor que aquí habita, llaura amb bous catius. Ja a messes, llau en Troia fou, segadores amb pals, i la terra, feta grassa per la sang dels troians, és abundosa. Los ossos dels troians, no del tot soterrats, són ferits amb arades corbes, i l'herba cobra les cases ruïnoses. Tu, vencedor, ets absent. No puc saber qual és la causa de la tua triga, que no vens, o en qual partida del món tu estàs, dur, així com a ferra. Pus profitosament estarien encara a mi los murs de Troia fets per febos. Jo, mesquina i lleugera de seny, m'enfanyonès per so de què abans havia desig. Sabria on batallaries i hauria paó solament de batalles, i la mia querella seria ajustada a moltes altres querelles. Ara no sé de què haja paó, però jo folla i paó de totes coses, i lo segle ample és en les mies ànsies. Jo pens que tots quants perills ha la mar i tots quants perills ha la terra sien causa de la tua triga tan llonga. De mentre que jo pens follament aquestes coses i pens quanta és la luxúria vostra, pens que pots ésser retengut per amor d'alguna dona estranya i per ventura racontes aquella que tu ames quan és rústica ta muller i no sap altre fer sinó obrar de llana. Jo sia enganyada, que no vinga això que jo pens, i aquest meu criminós pensament se'n vaja en lo ben prim. I tu, qui has llibertat de retornar, no vulles ésser absent de mi.